Benvinguts a un nou capítol de Memòries de Rebotiga. Avui, Cinema Cursal, la història del cinema a la ciutat d'Igualada, que comença ja en el segle XIX, el 1899. Es parla d'una petita barraca a la plaça de la Creu, on es feien projeccions de cinema. En fi, es venien a fer fotografies en moviment, en deien. El 1904 ja data de les primeres projeccions de cinema a l'Ateneu, amb La Bella Dorment. Ens hem de desplaçar fins al 1923, amb la inauguració del cinema mundial. Atenció, 1.400 localitats. Més endavant ja arriben altres cinemes, el Moderno, l'Astòria, el Rex, el Tarragona, el Saló Rosa s'inaugura el 1944 i el 1970 s'inaugura el cinema Cursal. El 89-90 podríem dir que és quan el cinema Cursal aposta per dividir l'espai en 3 sales, passa a ser multicinema, i si hem de parlar del tancament, el 2011 tanca el Saló Rosa, el 2014 tanca el cinema Cursal. Avui han volgut convidar el Jesús Lorente, que era operador d'aquell cinema Cursal. Jesús, benvingut. Gràcies. Què en recordes del cinema Cursal el temps que tu hi vas estar treballant? Vaig conèixer molta gent de totes les edats que venien al cinema i em porta bons records. Gent que li agradaven les pel·lícules, gent que no li agradava tant, però era molt gratificant veure que molta gent té molta afició al cinema. Clar, ara parlarem exactament de quina era la teva feina. Tu, diguem-ne, vas estar en el cinema Cursal en els seus darrers anys, en els darrers 11 anys. Jo vaig estar no es van arribar a fer 13 anys. Gairebé 13 anys. 13, sí. Com comences a treballar al cinema Cursal? Perquè no vas començar d'operador. No, jo vaig començar perquè hi havia un anunci allà a la taquilla que buscaven acomodador. Llavors vaig dir, com jo ja era molt aficionat al cinema de petit, doncs mira, anem a provar-ho a veure. I aquí van començar i em van entrevistar, em van fer una petita entrevista i llavors entre altres persones com el senyor Valero, que haig de destacar i sempre estaré molt agraït a aquest senyor, va influir una miqueta també parlant amb el senyor Grau, que era el propietari del rendiment d'aquest cinema, i aquest senyor mica en mica van anar introduint que allò comencés i continués treballant en aquell cinema. Clar, llavors tu vas passar d'acomodador a fases, i llavors hi havia un operador que ja es volia jubilar. Llavors em van dir, hòstia, mira, aquest senyor es vol jubilar i no t'interessaria? Dic, doncs provem-ho, i tot va ser començar. Parlem del senyor Valero. Què és el que va significar per tu en aquest cinema Cursal? Senyor Valero era un home que vivia pel cinema. Jo me'n recordo, tinc molts records d'aquest senyor. Jo ja l'havia conegut, el vaig conèixer quan va entrar al cinema Cursal, que venia i ens ajudava, vivia pel cinema, ja se li veia aquest senyor, però és un senyor de dalt a baix. Què és el que et va ensenyar el senyor Valero? El senyor Valero em va ensenyar moltes coses, com s'havia de cuidar les coses, com ho feia ell, perquè ell li entusiasmava molt a fer aquesta feina. Llavors, el veies com s'explicava i com ho feia, que t'enganxava. Sí. Llavors vas passar a ser operador del Vaig ser cinema operador Cursal, quan ja va haver un operador que es jubilava, que em van dir, tal dia aquest senyor es jubilarà. Llavors vaig agafar les rendes i ell em van ensenyant com es feia, com es muntaven, com s'encansaven, i arran d'aquí vam començar a continuar. Molt bé. Anem a pams. Sí. M'has parlat abans de ordenyar, munyir la màquina de cinema? No és ordinyar la màquina, era quan... El que passa que jo vaig veure que ho feia el senyor Valero allà a l'Ateneu. L'Ateneu, quan s'acabava la bobina grossa, feia aquest joc de cins. Com si estigués munyint, sí. Com si estigués munyint, però era la cinta de pel·lícula que les agafis que se t'acabi la bobina. La treus, poses l'altra, fas l'empalme, llavors ell se'n va quedar al cap i ell deia, hem de munyir la vaca. Llavors, amb el sentit aquest, vinga, anem a munyir la vaca, i ell m'ho va ensenyar com ho feia aquí, quan ell feia d'operador al Cineclub de l'Ateneu.
Clar, llavors, quan us arribaven les pel·lícules, que abans no, diguem-ne, no eren digitals, arribaven bobines, i clar, d'una sola pel·lícula quantes bobines podien arribar? Venien amb saques... Amb saques? Amb sacs, amb saques amb un cordill, amb la seva etiqueta. Això no estem parlant de fa allò 50-60 anys, no estem parlant de tant, eh? No, però jo aquestes, per exemple, quan jo anava al cine al poble, jo aquests sacs de bobines ja es feia. Ja venien així, eh? Ja venien així, tota la vida han vingut així. Llavors venien amb sacs i depèn de la durada, doncs hi havia pel·lícules que portaven 6 bobines, hi havia pel·lícules que portaven 9 bobines, depèn de la durada. A mi hi havia rotllos més petits o rotllos més grossos, però normalment són 6 o 7 bobines. A millor en una pel·lícula llarga podien venir 9 o 10 bobines. 9 o 10 bobines. Val, d'acord, sí. Jesús. Llavors, a tu t'arriben 9 bobines per muntar una pel·lícula? D'una pel·lícula. Sí. Llavors, clar, quan l'espectador s'asseu a la butaca, l'espectador no nota talls. No nota res, no. Diria que no. Si no és de l'ofici, no. Com no ho nota? Què és el que fas tu perquè l'espectador no notés els talls entre bobina i bobina? Nosaltres teníem, quan... això m'ho va ensenyar el senyor Valero, quan hi ha el canvi, quan muntem la pel·lícula, que hi ha l'empalme, nosaltres posem un tros de cinta blanca aislant, llavors, abans de que vingui el tall, nosaltres sabem que allà ve el tall, que quan l'estiguis encapçant, saps que quan passi per la màquina has d'agafar l'empalme, descampsar-ho i posar una altra bobina i tornar continuant. I així tots els empalmes. Però clar, llavors vol dir que tu durant la projecció... No puc marxar de la sala, sempre haig d'estar al costat de la màquina. Més o menys nosaltres teníem una referència de lo que durava de bobina a bobina. Podia ser 10 minuts, un quart d'hora, però sabíem que està a punt de passar l'empalme. Llavors et quedaves allà a la màquina i ja veies que sortia de la bobina, passava... Llavors sabies que ve l'empalme. Clar, i quan tu veus tota la sala plena, tens certa pressió de dir, hòstia, això s'ha de fer bé. Sí, bueno, això el Valero ho tenia molt d'això, Ell volia fer les coses amb molta precisió, amb molt carinyo, i a vegades m'ho deia, és que sempre ho feu fort, no, a poc. I llavors aquestes coses ell m'ho va anar ensenyant mica en mica, perquè nosaltres ho fèiem, però clar, amb un ritme que ell està acostumat. Ell ho feia molt amb el seu ritme, però clar, ell tenia temps. Nosaltres, clar, a vegades era una hora abans de començar la posició, millor no teníem la pel·lícula encara, i esclar, havies de córrer i d'empreses, però bueno, no. Però ell m'ho va ensenyar així, poc, i bueno, vaig aprendre moltes coses. Quines pel·lícules recordes de les quals tu fossis operador, allò, sala plena, molta venda d'entrades? La trilogia del Senyor de los Anillos, aquesta pot ser una. Pel·lícules d'animació, el Toy Story, que venia molta canalla amb els pares, amb els avis, i no sé, Titanic també va ser, aunque jo no hi era treballant en aquell moment, però Titanic va ser una de les espectaculars, i molta gent i molt temps que va durar en projecció al cinema Cursal. Llavors, quan veus tu que el cinema, no el Cursal, sinó el cinema en general, està perdent públic? O no va ser una qüestió de perdre públic? No, jo no crec que sigui... El que passa que hi ha molta varietat de cultura aquí a Igualada. Llavors la gent que va a un lloc no va a un altre. Poder va haver un temps que les pel·lícules tampoc no acompanyaven, perquè, clar, les pel·lícules i anar al cinema amb una família avui en dia no sé, és com un privilegi. Clar, llavors el 2011, que és el Saló Rosa, és el tancament del Saló Rosa, regentat per la mateixa família i per la mateixa empresa que gestionava el cinema Cursal, decideix abaixar persiana. Aquí és un moment en què es comença a pensar, ostres, potser nosaltres anem al darrere? Sí, perquè, clar, jo crec que sí. Aquí ja va haver es va encendre la bombeta d'alarma. Diu, hòstia, què passa aquí? I bueno, sí, jo m'ho vaig pensar, vaig arribar a pensar. Que pogués passar? No, sí i no, a veure. Clar, 3 anys més tard és quan tanca el cinema Cursal.
Clar, aquí el principal problema és que el cinema amb la digitalització necessitava una inversió brutal. Això, sí, sí. Això va ser les raons del tancament, perquè s'havia de fer una inversió molt, molt costosa i, bueno, i adaptar-te als nous models, als nous temps del cinema. Clar, aquí estem demanant als espectadors i oients que, si tenen records del cinema Cursal, la primera pel·lícula que van anar a veure en aquell cinema, que ens escriguin, que deixin el seu comentari per fer aquesta recopilació de memòria col·lectiva de tots plegats. Què recordes del darrer dia del cinema Cursal? Qui faci una cerca per internet veurà que fins i tot TV3 va venir a l'últim dia de tancament. Què és el que recordes d'aquell dia? Aquell dia, doncs, molts nervis i molts records de que deixes una cosa que s'ha treballat molts anys i, bueno, em va donar molta pena que, bueno, que s'hagués d'arribar a veure com es va tancar el cine. Quina pel·lícula era? Recordes? Era una de dibuixos del Dinosaurios. Això sí que me'n recordo. Era una pel·lícula d'animació que sortien dinosaurios. Ara el títol no t'ho podria dir. Déu-n'hi-do, la gent que va treure el cap a l'última projecció, allò com... Sí. Hi va haver com una mena de moviment a les xarxes. Sí, un rombombori. Com digués, hòstia, anem a fer una empenta a veure. Però no, va ser fallit. I allò ja tanques llums, ja baixes persianes... Va ser un dia... Això sempre ho tindré en record. Un dia trist. Un dia trist, sí. Un dia trist pel Jesús, evidentment, però també per la ciutat. Per la ciutat d'Igualada, que ha perdut ha perdut un símbol de cultura més que té la ciutat d'Igualada. Doncs per això demanem a la gent que ens escrigui, que ens ajudi a complementar aquesta memòria col·lectiva de tots plegats. El cinema Cursal va baixar persianes, però la passió pel cinema del Jesús no ha baixat persiana, tot al contrari. Tot al contrari, continuo. Aunque no sigui a la ciutat d'Igualada, però continua anant altres sistemes que m'haig de desplaçar per continuar gaudint del bon cinema que hi ha. Doncs, Jesús, t'agraeixo molt que hagis vingut i t'hagis posat darrere el taulell de memòries de Rebotiga. A vosaltres.